Bé, estic molt content d'estar en aquestes indie lletres. Jo també estic crec que Catalunya aguanta i aguantarà perquè, en el fons, com hi ha aquella cosa que diuen Llorens i Jordana, Catalunya, poble dissortat, els catalans, gent afortunada. He fet un assaig en vers d'una sèrie que n'estic fent. He fet un sobre Paganini, un altre sobre en Gaudí i aquest sobre Josep Blanc i Reynal, que és una persona que va néixer l'any 1888 i va morir 1954. Compositor, director de cobla i sonador de fiscorn. L'obra té diverses parts, la part prologal i la nota prèvia, diguem, els saltaré i anem una mica al gra. Comença amb una cita del Girbal Jaume, que hi surt la paraula tronc en el sentit de tu i jo de tronc seríem els amos, Eduard Girbal Jaume. I començo, em salta una mica la prèvia, i començo, quan comença, l'obra es diu Amb el porró fresc, que és el títol d'una de les sardanes de Blanc i Reynal, que em va portar a escriure això. Amb el porró fresc, i m'he basat també molt en dues sardanes de Blanc i Reynal que tenen l'estructura molt semblant, que una es diu Jo te l'encendré, que és una melodia popular, i l'altra es diu Quan el pare no té pa, que és una altra melodia popular, i les dues es basen en poemes que tenen la mateixa mètrica, la mateixa estructura, que és la mateixa estructura que la del gegant del Pi, o aquesta que diu cadira i faristol, comença la sardana. Cadira i faristol, comença el flabiol. El flabiol desperta la vida, diu que rejarà el resolí, que l'aigua i el vi iran de tronc, i pum, tronc. El tamborí marca el moment, fa croc. I així comença un gran himne a aquest món, i molts l'escoltaran donant-se les mans. El panorama de la cobla va d'esquerra a dreta, de la broqueta a l'arquet. La cobla va d'un bastonet molt petit amb una altra cosa. Amb el porró fresc, aquí una altra cosa que he d'avisar és hi ha títols de sardanes que es van, diguem, en cursiva, perquè es noti, ja faré la forma de títol, Amb el porró fresc. No sé si és la sardana que m'agrada més, de Blanc. El que m'hi va fer fixar primer fou el títol, que m'hi trobo més bé i tot que amb el de la que es diu Sota la parra. Amb el porró, el primer cop de sentir-lo, ja em vaig veure escrivint-li això que escric. Ja aviso que no pretenc descriure el desplegament estructural de la peça i encara menys per ordre, perquè cada tros el repeteixen uns quants cops i se'n barreja tot, i tanmateix, cada element, cada episodi, és un dibuix perfectament diferenciat. I n'hi ha un, que ara no sé si era del després d'abans o de l'altre, del començament dels curts o del final dels llargs, de militar no ho és. Ni gens ni gota, no ve ningú a fer mal, no arriba tropa. No, la clarinada anuncia i presenta un tall de meló regalimant de bo. Una tallada bona de meló que ha sortit bo. I el punt, capun, catun, capitatun de la soca tapatun, el punt aquest de mig insinuar la marxa marcial, ha estat d'humor, de bon humor, de riure, però amb una veritat a dins, que és la força que li ve del meló que ve, perquè el meló sí que és de veritat i de sèrio. Tant de sèrio com dinar. Aquests melons madurs regalimen joia, aquests melons madurs regalimen gust. I en acabat rius. I el to sí que a vegades és grandiós, perquè si no ho és amb el porró fresc, amb què ho serà? És una grandiositat modesta. Es desplega amb tendresa, amb alegria, i amb més coses que costen més de dir i que, però, les irem encercant. El gran moment de grandesa, de cosa grandiosa, la grandesa i grandiositat del to, que el to sigui solemne i que esclati fort
l'esclafit de la cobla, la força física, el volum del so i l'aire guerrer de victòria lluminosa, la força, volum, coratge i fe, de creure fondament que el meló és el meló i que dinar amb el porró fresc és dinar amb el porró fresc. I he dit guerrer, sí, però el guerrer d'una guerra que no es perd ni es guanya, la pau. La pau d'anar mirant, d'anar-se'n sortint. La victòria, això que en diem anar-se'n sortint. Ja ho deia l'amic aquell dia a l'Hortet, vora el solc dels melons, però deia jo que el to grandiós, solemne i esclatant d'aquest himne, a això d'estar amb el porró fresc, no vol pas dir per força que hagi de ser que sigui dinar de festa, o berenar d'un dia assenyalat, o d'una sortida fora, o un gran sopar, perquè també pot ser que sia, també pot ser perfectament que sia la grandiositat i la sumptuositat del dia de cada dia. I és cada dia que es dina, doncs, amb el porró fresc. Hom dina amb el porró fresc, com a cals avis, la galleda en un angle del menjador i amb aigua fresca del forn. Molt més a fons que cap filosofia hi ha el fet de viure un viure individual. Hi ha el cas de viure un viure individual. I és clar, no falla, tots hi som, tothom en té, tot Déu. I el porró s'alça colant l'aire i raja avall i va directe dins i canta i escalfa el cos un vi blanc de 9 baremes. Xarrups aspres de vinyes de vora mar i a la fresca galleda ara surt el porró, aigua de la font, l'aigua i el vi hi van de tronc. L'aigua i el vi van de tronc, que fan colla, l'aigua fora, dins el vi, dins el que irà endins, pujarà avall, tirarà avall i tirarà avall amb 3 titius, capius, catius, capitatius de la soca tapatius, però això és una altra història, capòria, catòria, capitatòria de la soca tapatòria, titius aspres de vi blanc i cos calent, això sí, i el dinar, bo, i bona la germania, el parlar i una mena de seguretat molt fonda, amb el porró fresc, també molt bona. He dit una mena de seguretat perquè la seguretat que parlem no té assegurança de cap mena. I doncs de quina seguretat parlem? Doncs parlem de la seguretat de parir que té la dona que està a punt de parir, per exemple. La seguretat que té la dona te la dona la dona i així pot ser l'home mentre la canalla és la canalla. I tot això amb el porró fresc. Aquesta frase l'he feta per putejar els diacrítics. És una eufòria sense fer-ne gaire història. Quasi sense ni gairebé ni donar-se'n. L'eufòria i l'alegria van per dins. L'eufòria i l'alegria van per dins. El professor no és que calgui dir, no és que no calgui dir-ho, és que ni hi penses de dir-ho. Perquè els comensals, amb perdó pel terme, del dinar amb el porró fresc, ho viuen tot tenyit d'una diversitat de sentiments, cadascú els seus. I per damunt, i unificant-los tots i donant-los expressió, hi ha un aire irònic. Tot sura en la brillantor espornejanta de la ironia, majorment bonomiosa, que fa que tot se pugui dir. Bé, gairebé. El sentit de l'humor no el posa el compositor, que en té, ve dels protagonistes, com es veu amb els petits detalls realistíssims que ens ofereix el compositor, que ens regalen els instruments, que en aquesta sardana, com en totes les seves, Blanc fa treballar tots els músics tota l'estona. Flabiol, tamborí, trompeta, trombó, fiscorn, berra, tenor i tible. Amb bon i epigramàtic execíl·lab esdrúixol, un jove compatrici, el gran Fages, li ho diu: per què ompliu, mestre Blanc, tan complicats pentàgrames que els músics suen sang i les tenores llàgrimes? Diu que resarà el rajolí i l'aigua i el vi dan de tronc. Per als que la ballen, aquesta sardana, amb el porró fresc, amb tot el que l'envolta, o sigui, la circumstància vital entera que s'entén amb l'am, d'aquesta frase d'amb el porró fresc, frase que pressuposa uns subjectes, els que li han posat, els que li tenen, els que se'l veuran, que poden ser ells o uns altres, però no, noi, som nosaltres, que som aquí amb el porró fresc. Un verb que pot ser esmorzar, o estar-se a la fresca, o sopar, o berenar, però és més clar que sigui dinar, que és obra en 3 actes. Primer, preparar i esperar el dinar, segon, tot dinant, i el tercer, havent dinat tots. I uns complements, la taula, el lloc, la galleda, el menjar, les rialles, el cel blau, els núvols, tot el banquet, amb tot el que l'envolta, i tot cap en 3 lletres, amb. El porró fresc amb tot el que l'envolta, o sigui, la galleda, el dinar, els que dinen amb el porró fresc, o dit d'una altra manera, la taula parada amb tot el que s'hi cria,
d'aquest dia del dinar amb el porró fresc, per als que la ballen, aquesta sardana, tot això puja al nivell de les més altes divinitats terrestres sense necessitar cap atribut diví, si no, no li voldríem. És aquí present el paradís, palpable com un tall de meló amb un pessic de sal, amb el porró a punt i nosaltres més, que fa bon temps, i les veus dels ocells, la de les gallines, les de l'aire, les nostres, i la veu clara dels coberts i dels plats, i aquell grinyol de cadira, tot això sí que val i vol un himne d'amistat, i l'escriu en Josep Blanc. És l'amistat viscuda tastant un tall de meló, rebó i amb un pessiguet de sal a dalt. Diu que ja raja el rogelí, l'aigua el vi van de tronc, i van de tronc l'aigua el vi, que l'aigua refresca el vi i el vi m'escalfa a mi. El meló amb sal ha vingut primer per obrir la gana. I ara dinem agermanats per l'esperit, per l'idioma, per l'enciam i pel grinyol d'una cadira i per la factura i la textura i la figura d'aquests plats plens de vianda, i ara dinem amb el porró fresc. I va una criatura a emplenar la galleda a la font, i el celler a emplenar el porró i va l'avi. Avi, va. És l'hora de dinar. És l'hora dels filòsofs. Moltes vegades, l'hora dels filòsofs la preparem, sobretot les filòsofes. És una eufòria, sense fer-ne gaire història, quasi sense ni gairebé ni donar-se'n, però algú, si més no algú, sí, se n'adona, i deixant de banda la particular identitat i circumstància seva, escriu el pa que s'hi dona, escriu el mínim que es mereix aquest viure que s'hi dina amb el porró fresc, i li fa un himne en forma de sardana i signe, Josep Blanc i Reynal. I aquesta grandiositat modesta es desplega amb tendresa, amb alegria, amb més coses que costen més de dir, com ara una, per exemple, que és que amb la primera mossegada regalimanta, al moment de clavar les dents al meló, m'he trobat els ulls enriolats de la masovera mirant-me. Però passem-hi de llarg, que això ja promet tota una altra sardana. La masovera guapa. La masovera guapa. Que el mestre Blanc ja l'havia estrenada quasi 30 anys abans d'aquesta amb el porró. Quan posa el porró en fresc i posa el porró en solfa, ja n'ha complert 60 i escriu la masovera quan en té 30 pocs. La noia matinera, que es lleva alegre el diumenge de bon matí per anar a missa però s'encanta pel camí amb tot el que pot. I una mitja virtut, que passa per la plaça i que deixa d'anar. I la deixa flaires, que fa rodar el cap i fa que Eugeni Molero, amb un escrit del 67, es pregunti quina figura femenina dorm sota aquestes notes allargassades i sensuals que canta la tenora amb un to melanconiós i exultant alhora. I una de molt bonica i fina de coll. I una de preciosa que n'és la millor amiga. I una joia de noia sempre gentil. I la llaminera. Tot això són sardanes d'ell. I la del cor galant, i l'hostalera esquerpa, la capverd, la ben plantada, la dels desenganys, la bromista, i unes quantes més que ja van sense article. Desitjada, diumengera, filla d'hivern, desvergonyida, impertinenta, i així són més de, a tu t'ho dic, directament a tu, divina, bonica com tu, dolça i vella, ton cor deu ser un tresor. I encara d'altres que sembla que hi hagi més distància o que les vegi més de lluny, a uns ulls, a una rossa, i en fi, sí senyor, també ella i jo. Una sardana de les que celebren la bellesa i la gràcia de les noies, així en plural, és Ametllers florits, com es pot veure i comprovar si compulsem el document reproduït aquí en apèndix, que us el llegiré, que és un manuscrit que el vaig trobar per l'internet i que diu Dedicatòria de la sardana Ametllers florits, 1945. I diu així: Noies de Garriguella. Aquesta vegada el compositor ha pogut prescindir del concurs que sovint li presta la seva musa inspiradora en l'hora de proposar-se escriure música. Ha pogut passar de la musa. Ha bastat solament abocar la vostra singular simpatia i recordar la vostra per tots conceptes exuberant bellesa perquè les melodies i harmonies de què està composta la present sardana se li presentessin al músic tan senzilla com espontàniament.
Heus així com ha estat composta la sardana a vosaltres dedicada, que es diu Ametllers florits, joia d'un vostre barri garrigallenc, que jamais oblidarà l'autor. A totes, ben amicalment, us saluda en J. Blanc i Reinal, Castelló d'Empúries, 14 de setembre de 1945. I des del galanteig Blanc no fa mai el ploricó ni la raconyeta eròtica. Fa música. Va en sèrio. Endevina ànimes. Mira cap a les ànimes dels esperits, de les belleses que enlluernen, per trobar la manera perquè entenguin quin enlluernament l'enlluerna i que els agradi l'enlluernament que l'enlluerna. I que en algun moment també hi riguin bé. No t'oblidarem mai sentit de l'humor, talment com no t'oblida mai el desig transfigurat en gràcia, per obra i gràcia d'art i d'intel·ligència. La intel·ligència és l'art, el de saber calar que la bondat és el negoci que fa arribar més lluny. Aquí a tocar, salvat per mi i per tots. Repeteixo, Blanc no hi ha hagut a les rebaixes de l'amor sentimentalistes d'escalfor falsa ni vagones de frescor feixuga. Ell només diu i canta la presència agradabilíssima del plaer de sentir néixer la possibilitat del desig, la dolça força primaveral de la vida manifestant-se i la força encara més de la bellesa que ho desperta i l'alegria fonda que hi batega, i és perquè estic molt content que existeixi aquesta bellesa de la noia del Molí, vincladissa com un jonc de ribera, que ve als concerts i balla mirant els músics. En trobador se'n diu joia. Fins i tot l'única sardana que té un subtítol així, diguem, de picaresca, perquè es diu i subdiu El cavaller i la lluna, i subtítol El cavaller mentre es canviaven les noies en un concurs. És de música romàntica i d'allò més bonica. El cavaller i la lluna, mentre es canviaven, provoca emocions fines i no rialles grasses. És un somriure fi que es dispersa com brins de bellesa i ens du, de sorpresa en sorpresa, ara alta, ara rara, i ara amb el no sé què del no sé com. I encara, forces anys més tard, i ja sense referir-se a cap dona en concret, deixarà anar l'ara mateix, l'ara d'alegria eròtica directa i sense embuts, s'expressarà o s'espremarà i serà la vella fiscornada cantaire refilant els grans marramaus, amb un plaer que no es mor mai. És un bon títol, Els grans marramaus. I una altra cosa, més fonda i més simbòlica i simbolicada que l'amor i que el desig, és el misteri del cantar malgrat la gana. Encara que entrem en un altre tema. I el misteri del cantar quan tenim gana, una espurna humana que s'encén quan a casa no hi ha pa, però que mira. I ho dic perquè quan el pare no té pa i jo te l'encendré, són les sardanasses que m'agraden més d'en Blanc i Reinal, alhora antiquíssimes i postmodernes, fetes de quan l'home ja frega o de passa als 60 anys, als anys 50 del segle XX, que era quan jo estava naixent, i que jo te l'encendré existia i existeix com existia i existeix el tió de paper que jo te l'encendré, perquè quan el pare no té pa ha existit i existeix i existirà i fa venir por. No me l'encendràs el tió de detrás, però existirà, fa venir por, fa por no tenir pa, però posem-hi, va, a procurar-nos-en, ni que sigui de les pedres, posem-hi i entre tots, canalla i tot, la canalla, qui ens en fotem de la pobresa cantant? Som els pobres mateixos, va dir el mosso de Can Tot Sol. Quan el pare no té pa, la canalla, me caso en la santa pebrotera d'allargar la mà i rebassar la fruita de l'arbre, cirera, préssec, bricoc, pera, pruna, figa, cirera, préssec, bricoc, poma, pera, pruna, figa i amb el porró fresc. Me caso en la santa pebrotera, no me l'encendràs el tió de detrás i a rebassar la fruita de l'arbre, cirera, préssec, bricoc, poma, pera, pruna, figa, pa redó, llesques de pa amb oli, llesques de pa amb oli volem, la canalla, quan el pare no té pa, la canalla què els hi fa? Quan el pare no té pa, la canalla fa marxar i si n'hi vi els fa fugir. Que per què els fa desfilar? Què et sembla, tu? A mi, però la cançó no diu això, fa així, quan el pare no té pa, la canalla fa ballar, o això, quan el pare no té pa, la canalla fa callar.
o ja no sé com va, quan el pare no té pa, la canalla, quan el pare no té pa, la canalla, fa callar, i el no té ni vi, encara sembla més greu, i si ni vi els fa fugir, sí, quan el pare no té vi, com ho dius? Doncs dic i redic, que quan el pare no d'allò, ni la mare ni ningú, però els ous de l'esperit van covant-se, i som tan pobres com som l'entorn de la barraca, som la gotera de la barraca, i els dies de bensol i de sardines també, i com m'agraden. Me'n recordo, i també me'n recordo que no havíem pas oblidat els dies de quan el pare no té pa i la canalla. La canalla és la protagonista de totes les històries amb cara i ulls. I dels ous de l'esperit hi neixen, no sé què hi neixen, però fan professons que van per dins i surten a fora i tocats pel foc, els racons dels ulls del pare es pornegen, o de la mare, nen, i la mare que se n'alegra i ens posem divertits a cantar allò, a cantar quan el pare no d'allò, tal com ho dic, quan el pare no té vi, la canalla amb tots els ets, quan el pare no té vi i uts, i dels ous de l'esperit que no sé què hi neixen però fan professors que van per dins i surten a fora, i els racons dels ulls de la mare pipillegen tocats pel foc, quan el pare no té vi, la canalla, quan el pare no té vi, la canalla fa fugir, i la canalla no s'ho fa pas dir 2 vegades i fuig, carrer avall, per munt enllà, mar en fora, fa les Amèriques i tot. I una espina de sardina quan no et queda pa ni vi, ni el pa ni el vi, però passar l'any de la gana i vingui l'altre, i ara us he vist parant la fresca vora una font, que no és gaire diferent del gènere de la sardana famosa d'Enric Morera baixant de la Font del Gat, que també podria ser que li hagués orquestrat en Morera en blanc. Amb la mètrica més elemental i arcaica que existeix, la de Jota l'Encendrer, i li passa exactament igual amb la del pare quan no té pa, Blanc es troba amb l'atzucac teòrico-pràctic postmodern contemporani d'una impossibilitat que és que moralment no pot reproduir ni repetir sencera la melodia més ximple del món. Bé, més ximple després de la Volem pa amb oli. Quan la comença, amb tots els ets, de seguida alguna cosa l'interromp i uts! O bé és ell que se'n va de tema i perd el fil i com que ho intenta i se li trenca el fil, ell el torna a trencar per tornar a començar, jo l'entonaré, la digo, però que se li torna a trencar la cua de paper, mau! I la manera de salvar aquest obstacle, aquesta impossibilitat, és inventar una melodia nova que no hi tingui res a veure amb la de No me l'encendràs, una música rica, exuberant, alegre i dels fiscorns a tot drap, una melodia grassa i grossa, que un cop l'han desplegada ben a ple de cap a cap, ja pot llavors l'orquestra, amb la tenora davant, cantar sencera i tal com és, l'elemental estrofa seca i prima, no me l'encendràs, el tio fresco, no me l'encendràs, el tio de detrás, que potser s'accentua més aviat, jo te l'encendré, el tio fresco, jo te l'encendré, el tio de paper, amb un contraccent que deixa la tònica en posició àtona. I doncs l'orquestra amb la tenora davant la canta i després la torna a cantar combinant i fent jugar tota l'hora el filferro magre del te l'encendré amb la fantasia frondosa dels fiscorns. Cosa de la qual n'he deduït o extret un dels meus consells a un jove narrador curt. Si vols fer bé una construcció senzilla, primer fes-ne una altra que no ho sigui. La pots fer ben diferent i fins contrària, si cal, però que lligui amb el filferro magre dels orígens. La naixença del teu fill ara talla, la naixença del teu fill ara talla el teu cordill. Quan el pare no té pa, fa Blanc la mateixa maniobra jugada que el crític Molero la descriu dient que en el passatge recitat pels fiscorns, Blanc s'endinsa pels viaranys que obrí el geni de Garreta. I és veritat, dic jo, que encén i encerta l'al·leluia de foc del tot plaer amb el joc del cant senzill de quan el pare no té vi combinat amb el cant gran. I així, doncs, mentre l'un encén el forn, l'altre canta, mentre l'un encén el forn, l'altre canta pel fiscorn. Perquè, com diu Moragas, Blanc també és un enamorat i fa cantar diàlegs d'amor que passa de l'un a l'altre instrument com si fossin els seus que s'estimen. Si no queda coca al forn, fem campasti, si no queda coca al forn, fem campasti, el gros fiscorn. I ara empalmaríem, ja anem tirant cap al final, amb un altre tema, la Mare de Déu, quan era xiqueta, anava a costura. És una cançó d'una melodia que encara que sembli pel seu to menor, lenta i melancòlica i pausada i quasi trista, no és gens. És ben al contrari, és de font de joia feliç, plena d'alegria, no alegre de ritme, sí del sentiment que me la recorre,
com ens ho demostra en Blanc i Reinal, aquí amb la sardana, que me la dedica, que diuen que fou la darrera seva. I ho fa desplegant-hi el vell de vassall de les corredisses de les criatures que amb llurs salts i crits volten i acompanyen i amb llurs alegries la Mare de Déu pel camí d'estudi, sense atabalar-la, que ella sempre hi va tranquil·la i contenta. I encara n'hi ha moltes altres de sardanes d'en Blanc que podrien mereixer himnes tan o més llargs que aquest, com per exemple una que es diu Abrilenca i demostra que abril és el mes més amable. I una de tible, obligada i gairebé obligatòria, que es diu El judici final. I jo volia posar-li lletra però quedia encallat a mig camí ja fa uns quants anys, potser algun dia encara m'hi posaré. I Aquella fulana. Aquesta sardana encara no l'he sentida, la va escriure quan tenia 60 i tants anys i ja m'agradaria ja veure com és. I un parell que tampoc no els he pogut sentir i segons un fullet del 1926 de propaganda de venda de les partitures d'en Morera i d'en Blanc, que van a 6 pessetes cada una. Lloc de venda, J. Blanc Reinal, Castelló d'Empúries, simplement, sense ni adreça. Són La cala d'Antitit i Cant a l'estiu. I al final de l'anunci hi diu: aquestes dues produccions són d'una factura senzillíssima i de ritme típic, originals d'en J. Blanc i Reinal. I la vera sardana Mar en calma, que deu ser dels anys tristos de després de la guerra, quan ell tocava a la principal de l'Escala. I Mar en calma no és gens calmada, sí que la mar és calma, però la sardana és entusiasta de l'entusiasme de veure la mar en calma i viure i somriure amb el bon humor i l'embranzida i l'il·lusió de com fa bon dia. A tota vela, va suau, si va bé, la barca llisca finament, i aquella cosa tan bonica, sempre gentil, de curts enèrgics i llargs filosòfics, amb una melodia molt, molt dolça de tenora que s'hi van afegint tots, flabiol i tot, amb un bell i poderós creixent, i encara més bonica la desitjada, amb quina cura infinita i carinyo i comences a dir amb delicadesa unes paraules i a la tercera síl·laba ja punxes i forades i t'enclaves com una punta d'atzavara al turmell, al cervell, al ventrell i a la pell del clatell, i és la planxada més plaenta que cap altre dolor ni plaer, i és la sardana que demostra com lo líric es fa inquietant i lo inquietant líric, i al final el flabiol vola i mostra el camí del final. I per la fi del món hi passa un aire torero, de torero que passegés amb pas doble pel passeig dels esquizofrènics, per dir-ho comodianament. El pas doble és el passeig dels esquizofrènics. I finalment, les 4 enèrgiques sardanes de Fiscorn. Marramaus, els grans marramaus, més marramaus i prou de marramaus. Que encarnen i encanten la fantasia i la fan ballar amb un plaer que no es mor mai, perquè el Fiscorn era el seu instrument. Però els últims anys, quan el cos ja pesa massa per anar anant de poble en poble, fa d'organista a l'església del seu, a la gran catedral empordanesa de Castelló. Si Orfeu, que era tan astut com enamorat, vivia entre els presents, tocaria lo flabiol, no el llaüt.